Avui, a Tot es mou, parlarem d'aquest llibre. És una decisió que tu prens, ignorar l'SD, la síndrome de Down. Per què prens aquesta decisió i com canvia la teva vida a partir d'aquest moment? Jo sempre vaig dient que no es pot estar les 24 hores del dia pensant en les limitacions. Sí que és veritat que hi ha hagut casos de discriminació, en el sentit que, sense ànim d'ofendre ningú, però sí que els mitjans diuen que les persones amb síndrome de Down estem malaltes. Diuen, pateixen la síndrome... No, això ve a cuento, vol dir que tenir la síndrome de Down es pateix. Tu la síndrome de Down no et defineix, però l'Andy és l'Andy. Això a mi em ressona moltíssim, perquè la Judit és trans, però la Judit és molt també Judit, no? I en general val per tu, val per mi i val per tothom. És fonamental, moltes felicitats. A part d'haver-hi els meus articles, també hi ha els dibuixos fets de la Eva i molts dels articles que jo he fet, els dibuixos van relacionats també amb el que ha fet també la Eva. A més, la Eva va participar en els Special Olímpics, però en aquest capítol menciono que la Eva també va guanyar premis. Ignorant l'SD, la nostra realitat, aquest és el llibre que recomanem avui des del Tot es mou. Andy, moltíssimes gràcies i enhorabona un cop més.